atmosfera. Vamos curtindo essa onda, ninguém pode negar. Todo mundo vai cantando, todo mundo vai pulando, dançando e rebolando sem parar. E quando o sol el pregó, que és el punt inicial del nostre carnaval. Dels refugiats no ens oblidem, que aquí al poble els acollirem. Jo sóc en Carnestoltes, el rei dels Pocasoltes, l'amo de la gresca, l'enemic de la quaresma. Encara que lleig i malcarat, per tothom sóc estimat, o no? Sí! Ah, no us havia sentit. Estic feliç de veritat, perquè sóc sa majestat. Sóc una mica trapella i vesteixo, com podeu veure, de meravella. Jaqueta plena de punyetes, calça curta i mitgetes. Sóc un home intel·ligent que els infants els faig contents. I per això a tota la gent li demano un fort aplaudiment. El Nadal darrere ha quedat i el Carnaval ja ha arribat. I ara tenim que deixar els torrons perquè ara toca coca de llardons. Amigos. I ja que el rei sóc i amb molta il·lusió, dic fora línies d'alta tensió. La quaresma és molt llarga, trista, deprimida i amarga. Doncs no oblideu de ser feliços. Teniu que oblidar les penes i a menjar nissos. Bon Carnestoltes per tothom. L'any que ve. El tercer premi de comparses és per els autoxocs de l'Ampalola Anglada. Un fort aplaudiment. Every night we have some trouble. Ah, sí. Doncs vinga, va, que ara anunciarem el segon premi del concurs de comparses guardonat amb 200 euros. Doncs a veure, mirem cap al cel perquè potser arriben globus. El primer premi en la categoria de comparses guardonat amb 300 euros. Recordo, don't worry, be happy. El primer premi és per pel Rapa Nui del taula. Un fort aplaudiment. Moltes felicitats, prou prudència.
Humble.